A la classe de ball de l'escola Tres Pins sona aquesta música. Però l'Ervin no la sent. Malgrat que pateix una discapacitat auditiva, ell no renuncia a gaudir de la seva passió, el breakdance. Ho fa en una de les activitats extraescolars inclusives que organitza aquesta escola i el seu monitor ja ha trobat la manera per ajudar-lo a seguir el ritme. Els hi pico a l'esquena, els hi pico per marcar el ritme, pam, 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 pam. Però parlant i veient com funciona la cosa, veig que si jo li faig davant, ell present o sent una mica per poder enganxar-se i seguir, que és molt important perquè pugui fer l'activitat. També és una cosa que tenen molt desenvolupada i jo crec que amb la mateixa vista estan sentint el ritme, veient com es mouen els companys, veient com quin tarannà porten, vale, ara, ara és quan cau, ara és quan cau. És clau la figura de la intèrpret, que ajuda l'Ervin a participar en l'activitat en tot moment. Passa el mateix en la iniciació esportiva, en aquest cas per als més menuts de l'escola. En aquest grup, Lugo i Líker tenen una mancança auditiva, però és possible que segueixin l'activitat com els seus companys? I tant que sí, sí. Amb l'ajuda de la Sandra, que és la intèrpret, quan no entenen alguna cosa, ella hi explica i entenen perfectament i juguen perfectament. Un altre exemple és el del Joel, que entrena al club de bàsquet al Coll. En el seu cas, ser sordmut des de petit no li ha suposat un impediment per practicar el seu esport preferit. Per poder seguir els entrenaments, a més d'utilitzar com a model els seus companys, ha sabut trobar la complicitat de l'entrenador, amb qui s'entén amb una mirada o un gest. L'entrenador m'ajuda molt perquè ell també gesticula i em diu «ho has de fer així o d'una altra manera», llavors ho vaig entenent. A més, els altres companys també hi col·laboren molt. Té una actitud molt bona. Ell fa més esforç que nosaltres per poder incloure's en el grup, perquè nosaltres anem com sempre, fem la nostra, estem una mica més pendent d'ell o l'ajudem una mica més, però bueno, una mà. Casos com aquests, que formen part del programa Barcelona Esport Inclou, demostren que l'esport fa possible una inclusió real, que passa sobretot per integrar aquelles persones amb discapacitat com un més dins de l'activitat.